Com dèiem, tenim qüestions sobre habitatge molt importants per tractar, ara les abordarem, però a primera hora coneixíem aquesta compareixença que farà el president Salvador Illa a partir de les 12 sobre la proposta del govern de la Generalitat per ampliar l'aeroport. N'hem anat coneixent alguns detalls, sabíem que aquest informe estava enllestit i que era qüestió de temps perquè s'acabés presentant, finalment ho farà avui, i segons el que s'ha anat coneixent, la proposta del govern de Salvador Illa és ampliar mig quilòmetre, 500 metres, aquesta tercera pista, la més propera al mar, i seria fer-ho sobre els terrenys de la Ricarda, sobre aquest espai natural, una proposta que des dels comuns, tant a l'Ajuntament de Barcelona com al Parlament o al Congrés, sempre us heu mostrat totalment en contra. Si finalment és això el que avui es presenta i la proposta de la Generalitat per tirar endavant, què és el que fareu des dels comuns? Vull dir, més enllà d'estar-hi en contra, quina proposta, quina iniciativa teniu per frenar aquesta opció? Bé, el primer, la valoració, que tampoc podem fer una valoració tècnica completa, perquè encara no coneixem el detall de l'informe. Jo, personalment, no n'he pogut tenir accés i, per tant, no en podem fer una valoració. En tot cas, em sembla, no, si es confirma el que s'ha anat filtrant als mitjans de comunicació, sembla que finalment sí que es passaria per sobre de la Ricarda, sí que s'acabaria destrossant aquest paratge natural tan icònic que tenim, no? Aquest tresor que tenim aquí al Delta del Llobregat. I la nostra valoració és contrària, no només perquè, com ja advertíem, no hi ha forma d'ampliar l'aeroport sense carregar-se la Ricarda, sinó perquè l'ampliació de l'aeroport implica també un determinat model de país i ens empeny cap a un determinat model de ciutat. L'ampliació de l'aeroport el que provocarà és un increment de 20 milions de turistes a l'any. En un moment en què, quan agafem el transport públic, no, el metro ja veiem que va saturat, intentem agafar el D20, no, aquí a Sants per anar a la platja, no, i els caps de setmana va a tope. Veiem que la ciutat està massificada, el centre de la ciutat està absolutament massificat. Tothom, gairebé tots els partits polítics, malgrat que va ser Barcelona en Comú el primer en dir que s'havien de posar límits al turisme, avui gairebé tothom està d'acord en que cal limitar el turisme i veiem aquesta mesura que va contra el sentit comú, que és que s'acabi ampliant l'aeroport, provocant que arribin a Barcelona més de 20 milions de turistes, més els que ja hi ha a l'any. No sabem on cabran aquests turistes, i això ens preocupa i molt. I per respondre't la pregunta, nosaltres actuarem amb tota contundència des de tots els fronts, des del front que tenim a Barcelona, no? Del qual jo soc portaveu adjunt, no? Des del grup municipal, fent l'oposició que es mereix una mesura com aquesta, però també des del govern de la Generalitat, des del govern de l'Estat, doncs defensant que el que cal ara mateix és invertir en transport sostenible, el que cal és millorar la xarxa de Rodalies, no? Que sembla que ara ja tothom se n'ha oblidat, no? De la necessària millora de la xarxa de Rodalies, el que cal és millorar les connexions, no? Amb les principals capitals europees pel que fa al transport amb alta velocitat, i que no té cap sentit en un moment d'emergència climàtica, no? En un moment en què la ciutat està sobrepassant el límit del turisme, invertir en una gran infraestructura com és l'ampliació de l'aeroport. No té cap sentit, a no ser que darrere hi hagi un pilotazo urbanístic, que això és el que a nosaltres ens preocupa. Clar, ara estava pensant en els diferents escenaris. Potser Barcelona és on la situació ara mateix, la relació amb el PSC és més freda, és més distant, però tot i així hi ha hagut acords en diferents qüestions. A la Generalitat, els comuns sou un dels socis estables del PSC i el govern de l'Estat directament formeu part del govern, de la coalició de govern. No sé si aquesta ampliació de l'aeroport avança, ha de replantejar la relació amb el PSC, amb el PSOE en algun punt. No sé si al govern de l'Estat, a la Generalitat, a Barcelona. Nosaltres, a l'administració que sigui, al nivell que sigui, som un soci fiable i estable de qualsevol govern que pugui fer polítiques progressistes en defensa de l'habitatge, per limitar i regular l'impacte del turisme a la ciutat, per generar llocs de treball de qualitat, per defensar polítiques medioambientals, no? Que ens permetin tenir un aire millor amb el que respirar. I quan hem trobat governs que fan aquest tipus de polítiques ens hem mostrat com un soci estable i com un soci fiable. Ara bé, si el govern de la Generalitat va en la línia contrària, no? Que és imposant aquest model de país, no? Contrari al que necessita específicament la ciutat de Barcelona, no? Que implicarà una massificació turística encara major, doncs evidentment que no tindrà l'estabilitat que fins ara li hem donat. L'estabilitat que se li ha donat al president Illa se li ha donat quan ha fet polítiques d'habitatge, crec que és reconeixible, no? Quan ha fet polítiques d'habitatge valentes per defensar el dret a l'habitatge. Tant de bo que Jaume Collboni a l'Ajuntament de Barcelona també hagués optat
per fer reformes fiscals, per exemple, no? Per gravar els grans tenidors d'habitatge o per fer grans acords per construir més habitatge públic. Per tant, veurem com evoluciona, veurem quin és l'anunci, no ens podem encara avançar ni precipitar, però bueno, el que sembla és que el govern d'Illa o vol canviar de socis de govern, no? D'alguna manera, de socis amb els que tenia els grans acords de govern, o s'està autocondemnant, no? A una legislatura absolutament en solitari i sense l'estabilitat que ha tingut fins ara. Clar, estava pensant que si les xifres donen, no? A Barcelona es pot veure, no? El PSC i Junts sumen majoria i llavors en segons quines qüestions poden pactar. Per exemple, es podria conèixer aquesta setmana el tema de la reforma del 30%. En el cas del Parlament podria passar el mateix. El PSC pacti amb Junts aquesta ampliació de l'aeroport, ara que ja ha aconseguit l'aprovació dels suplements de crèdits amb els Comuns i Esquerra. Dic, no sé si qui no és fiable en aquesta relació és el PSC o el PSOE, en alguns casos. La veritat és que no seria una sorpresa, però el que sí que significaria és una traïció. Una traïció a l'electorat, una traïció a tot el votant socialista que va votar doncs, a Illa, no? Les darreres eleccions, en el que realment no, hi havia una aposta per desenvolupar un model de país progressista, no? Hi havia una aposta per regular el turisme, hi havia una aposta per millorar les polítiques d'habitatge i doncs, si veiem que s'acaba anant en contra d'aquest determinat model, doncs sí, pot haver una traïció per part del Partit Socialista, com l'hem vist a la ciutat de Barcelona, no? Perquè cal recordar-ho, Collboni es va presentar a les eleccions dient que formaria un govern progressista, que el lideraria, no? Que posaria fre al desgavell, no? Que hi ha en l'àmbit del turisme, i el que veiem és que a dia d'avui el que fa és actuar al dictat, no? dels grans tenidors, no? I dels rendistes per carregar-se una mesura tan important com és la del 30%. Per tant, amb el Partit Socialista, que és un partit tan proper a les èlits econòmiques, crec que no es pot donar res per descomptat, i que bueno, doncs, intentaran ells arribar a aquest tipus d'acords amb la dreta. I la nostra feina serà portar-los cap a l'esquerra o trencar amb l'estabilitat, no? amb la que han tingut fins ara. Ho hem demostrat a la ciutat de Barcelona, que quan convé fer oposició, no? I que quan convé confrontar models es pot fer, i si ho hem de demostrar al govern de la Generalitat, doncs ho demostrarem i tant. Clar, però traïció es pot dir si el govern de Salvador Illa, el PSC, sempre ha defensat aquesta ampliació? Vull dir, un cop l'investíeu, o parlant en el cas de Jaume Collboni, ell ja deia, no?, que volia reformar el 30%, que considerava que no funcionava, investint-lo i tirant-ho endavant tampoc està traient a ningú, si ell ja ho deia abans de les eleccions, no? Sí, aviam, sobre la investidura de Barcelona, la veritat és que estàvem davant d'un dilema complicat, no? Perquè d'una banda teníem, no, a Junts, no, que s'havia presentat amb un únic programa, que era desmuntar tot el que s'havia fet al llarg dels darrers 8 anys, no? I d'altra banda, doncs, teníem l'oportunitat de donar continuïtat a tot el que s'havia fet. I això és el que nosaltres li vam demanar a l'alcalde Collboni per investir-lo, no? Que formés un govern progressista i que donés continuïtat a les polítiques que s'havien desenvolupat. Crec que 2 anys després, no? I ara que estem ja a meitat de mandat, el que veiem és que Collboni ha fracassat i ha traicionat el votant progressista, no? Perquè és un alcalde que no té pla de mandat. No sabem, crec que si preguntéssim ara al carrer, no? La majoria de la ciutadania no sap què vol fer Collboni en Barcelona, no sap quines són les mesures que vol tirar endavant, perquè intenta pactar amb l'esquerra, després pactar amb la dreta, no té aliances com per desenvolupar aquest pla de mandat i, sobretot, no té pressupost. Ha estat incapaç d'aconseguir un pressupost per governar la ciutat. I portem ja 2 anys. No sembla que amb els 2 anys que queden la cosa millori. Per tant, sí, Collboni ens ha decepcionat i crec que l'important no és que hagi decepcionat a Barcelona en Comú, que el va investir, sinó que ha decepcionat a una majoria de la ciutadania. Ara ho deies, estem a l'equador del mandat, han passat 2 anys d'aquesta investidura. Posant la vista enrere i analitzant aquests 2 anys, ara mateix els comuns prendríeu la mateixa decisió i tornaríeu a investir Collboni? Això és fer política ficció. El cert és que en aquell moment sí que hi havia opcions reals, no?
de formar un govern progressista i aritmèticament encara hi són, no? Amb un acord entre el Partit Socialista, Esquerra Republicana i Barcelona en Comú. Nosaltres en aquest sentit som coherents, això ho vam defensar en campanya electoral, això ho vam defensar després de les eleccions, i això ho vam defensar durant la investidura i durant el primer any, diguem, de mandat. Per tant, nosaltres hem mostrat aquesta coherència. L'opció hi era i ha passat. I quan una oportunitat queda perduda, doncs la responsabilitat d'haver perdut aquesta oportunitat és de l'alcalde Collboni i, per tant, no té sentit ara com replantejar-nos si ho tornaríem a fer o no. Crec que el que té sentit és plantejar-nos quina fiabilitat té aquest alcalde, no? que ha traicionat aquesta, ja no a Barcelona en Comú, sinó aquesta majoria progressista que hagués pogut generar un govern fort, un govern estable, un govern doncs, progressista, no? Que en un moment de gran inestabilitat a nivell internacional, no? En un moment en què veiem doncs que calen més certeses que mai, no? En un món cada vegada més incert, doncs podria ser un far, com ha estat en altres moments Barcelona, no? Un far en la defensa dels drets humans, en la defensa del dret a l'habitatge, en la defensa d'una ciutat on viure. I el que veiem és que les problemàtiques de la ciutat no fan més que incrementar i tenim un alcalde molt dèbil, no? Que no hi dona resposta. En aquest sentit, i en aquest inici de mandat, va pesar massa la figura d'Ada Colau? Vull dir, un relleu més ràpid en el grup municipal potser hauria facilitat una entesa i una entrada als comuns al govern municipal? Jo crec que en cap cas, Ada Colau ja ho va dir, que ella estava a disposició de l'organització, que ella sempre, de fet, era la màxima avaladora, no?, d'aquest govern progressista. Ella sí que havia tingut, no?, com aquesta capacitat d'arribar a acords, no?, amb el propi Partit Socialista, no?, formant un govern els 2 darrers mandats, i també amb Esquerra Republicana, no?, aconseguint aprovar pressupostos de forma reiterada. Per tant, s'ha demostrat que Ada Colau sí que ha tingut capacitat d'arribar a acords i qui no l'ha tingut és Jaume Collboni, i serà ell qui ha d'explicar per què. En tot cas, Jaume Collboni mai ens va traslladar l'obstacle per arribar a un acord de govern amb els comuns és Ada Colau. Si ho hagués dit, doncs ens ho haguéssim hagut de plantejar. Però en cap cas, no sabem si per inseguretat o per quina qüestió, mai se'ns va plantejar en aquests termes. Jo la veritat és que el que crec és que el problema no era Ada Colau, sinó el problema eren les pressions doncs, que rep l'alcalde, no?, i que és incapaç de frenar-se en aquestes pressions. Les pressions que rep quan va al Círculo Eqüestre, no?, quan va al Cercle d'Economia, no?, amb aquesta permeabilitat que té el Partit Socialista català i específicament el de Barcelona, amb aquesta proximitat amb les èlits, que són les que els hi demanen, no?, doncs que desmuntin mesures com la del 30%, no?, que deixin de fer inspeccions als grans tenidors que incompleixen les polítiques d'habitatge, que deixin d'inspeccionar els apartaments turístics, no?, com estem veient, no?, que hi ha més de 800 apartaments turístics il·legals, no?, i que la resposta, no?, de Collboni en aquest cas sigui doncs, tenir una reunió amb Airbnb en comptes de fer el que li demana una majoria de la ciutat, que és posar multes, fer inspeccions i posar multes. Aquesta és la contundència que li demanem a l'alcalde. Parlant ja concretament d'habitatge i de la situació a Barcelona, aquesta setmana es podria conèixer un acord entre justament el govern de Jaume Collboni i Junts per reformar una de les, podríem dir, polítiques estrella del govern dels comuns d'Ada Colau, que era aquesta reserva del 30%. L'argument que fan servir sempre és que aquesta reserva ha fracassat perquè la construcció a Barcelona o la rehabilitació s'ha aturat, però si s'agafa, per exemple, l'exemple de París, allà ha funcionat. Per què a París, una capital com la de França, ha pogut funcionar i, en canvi, a Barcelona no ha funcionat? Doncs és una molt bona pregunta. La primera qüestió és que a París fa més de 10 anys que funciona aquesta mesura. I sempre que hem anat a parlar, no?, amb l'alcaldessa de París, amb el seu equip d'habitatge, el que ens diuen és, al principi, una mesura com aquesta rebrà moltíssima pressió dels rendistes, no?, del lobby immobiliari, amb que voldran derrocar-la. És important que aguanteu 1 any, 2 anys, 3 anys. I al final voldran operar a la ciutat i hauran d'acceptar les regles del joc. També ens deia, l'important també és que es mantinguin les inspeccions i les sancions i que es faci complir. Què ha fet Collboni davant d'aquesta situació? Doncs el cert és que Collboni no només no ha fet inspeccions ni una sola sanció per incomplir el 30%, donant un missatge d'impunitat total als grans tenidors, no?, i fons d'inversió que operen a la ciutat, sinó que, a més, ha donat el missatge ja en campanya electoral de que aquesta mesura del 30%
cauria en qualsevol moment. I, per tant, això desincentiva que es compleixi. Per tant, tenim tot un sector immobiliari que està esperant aquest pacte de Collboni amb la dreta, no?, per demanar noves llicències. Per tant, si avui hi ha algun responsable de que la mesura del 30% no estigui donant tot l'habitatge protegit que està donant a París, no?, i que nosaltres vam prometre, és l'alcalde Collboni amb aquests braços caiguts d'inspeccions, amb aquesta falta de multes, no ha posat ni una sola sanció, i sobretot generant aquesta expectativa al sector immobiliari de que en qualsevol moment revertirà aquesta mesura. La possibilitat de que, per exemple, el 30% no s'hagi de fer en l'edifici en què es construeix o que es reforma i que es pugui agrupar ja no només en el mateix barri, sinó en un barri proper en aquesta zona on es facin les obres, acaba boicotejant, per dir-ho d'alguna manera, l'esperit de la llei. És a dir, que aquest habitatge protegit s'acabi concentrant en determinades zones i que no se pugui lluitar contra la segregació, que també és un dels motius, no?, que hi ha darrere aquesta llei. Darrere d'aquesta llei, d'aquesta mesura, hi ha una qüestió de posar límits a l'especulació immobiliària. És a dir, no fer viable les grans operacions immobiliàries de fons d'inversió que compren un edifici sencer, perquè l'audiència ho entengui. Compren un edifici sencer amb llogaters, normalment, fan fora els llogaters, el reformen i el venen a preu de luxe. Per tant, comprar barato i vendre a preu de luxe a costa de tots els llogaters que hi vivien. En el moment en què obligues en aquests fons d'inversió a que un 30% dels habitatges resultants siguin d'habitatge protegit, habitatge privat però protegit, a preus assequibles, doncs el que estàs fent és reduir aquest marge de beneficis. Però és que, com molt bé deies, no només es tracta de reduir aquest marge de beneficis i fer que aquest tipus d'operacions urbanístiques, no?, aquestes operacions especulatives, no siguin viables a la ciutat de Barcelona, sinó que el que estàs fent és generar, incorporant un 30% d'habitatges en el mateix edifici, generes una mixtura d'usos que és molt positiva per la convivència a la ciutat, no? Perquè si no acabem tenint guetos tant de rendes altes, no?, els expats, no?, per exemple, que acaben comprant moltes vegades, no?, aquests habitatges a preu de luxe, com també d'habitatge protegit, no? Perquè si el que fem és delegar tot aquest habitatge protegit en determinats barris, no?, anem cap a un model de ciutat que res té a veure amb la història recent de Barcelona. Crec que un dels èxits de Barcelona és que és una ciutat mixta, en la que es barregen rendes, es barregen nivells d'estudi, no?, i una ciutat, per tant, cohesionada. Això crec que molesta a determinada èlit de la ciutat i a determinat sector immobiliari. El fet de que a l'Eixample, per exemple, no, pugui haver-hi habitatge protegit. Per què a l'Eixample no hi pot haver treballadores de la llar que hi puguin viure, per exemple, no? O persones que treballen, no, en el turisme, no, que hi puguin viure, a més, no, de directius de multinacionals. Aquest acaba sent, no, un dels debats que hi ha. L'Eixample és pels barcelonins? Nosaltres creiem que sí. Una altra de les qüestions, no, que hi ha per la qüestió de l'habitatge és tot el tema dels pisos turístics, els pisos turístics sense llicència. Fa una setmana vau presentar una campanya per denunciar la pressió del lobby hoteler a l'Ajuntament. També tota la qüestió dels anuncis de pisos turístics sense llicència Airbnb. Avui hi havia prevista una reunió entre l'alcalde Collboni i el director general d'Airbnb, que finalment s'ha anul·lat, en què Collboni preveia reclamar-li que retirés tots aquests anuncis que en principi no haurien de ser-hi per llei en aquesta pàgina web. Vosaltres heu reclamat que sigui molt més contundent i molt més ambiciós i que directament sancioni, no? Que no negociï amb aquestes empreses, sinó que directament els multi per tenir aquests anuncis. No sé si creieu que al final es juga amb aquesta ambivalència no? Per exemple, també amb l'anunci del tancament dels apartaments turístics, però de cara al 2027 l'amenaça de la patronal en reclamacions milionàries perquè no passi. No sé si creieu que realment l'habitatge turístic desapareixerà de Barcelona algun dia. Bé, per parts, sobre Airbnb. El cert és que és ridícul, no?, que un alcalde d'una gran ciutat com Barcelona, no?, amb la força, la potència, el poder que té Barcelona, el que faci és demanar una reunió a Airbnb perquè compleixi la normativa.
Això no ens imaginaríem en cap altre àmbit, no? Si tu et posen una multa de trànsit perquè t'ha saltat la velocitat, no? Ningú et convoca una reunió perquè compleixis la normativa de trànsit. Doncs el mateix amb els grans operadors turístics. El que s'ha de fer és el que van venir fent al llarg dels darrers anys i que va permetre tancar desenes de milers d'apartaments turístics il·legals, que és tenir un equip d'inspecció i de llicències potent, inspeccionar i sancionar a tots aquells grans operadors que estan especulant amb el dret a l'habitatge de forma il·legal, llogant habitatges, no? Que són tan necessaris al centre de la ciutat com a apartaments turístics. Collboni té les eines, li vam deixar un marc legal fet, li vam deixar un equip d'inspecció per fer-ho. I avui la denúncia que ens arriba és que hi ha més de 800 apartaments turístics, una altra vegada, il·legals oferint-se a la ciutat, que tornem a la barra lliure del turisme. Per tant, a Collboni el que li demanem és que faci servir la potestat que té un alcalde, que és la signatura, que signi sancions. Pot posar sancions de fins a 600.000 euros. Nosaltres li vam posar una multa a Airbnb de fins a 600.000 euros. I Airbnb s'ho va prendre en sèrio i va retirar tots els anuncis que hi havia d'apartaments turístics il·legals a la ciutat. Aquesta és la manera que aquests grans lobbies, que aquests grans poders econòmics doncs acceptin les regles del joc. Perquè amb bones intencions, evidentment, quan hi ha rendibilitats econòmiques tan grans, doncs no s'aconseguirà. Què diu Collboni que farà per resoldre la situació de l'habitatge i el descontrol dels apartaments turístics a Barcelona? Doncs bé, el que ens fa és una promesa a la que no estem gaire acostumats, no? Normalment els alcaldes fan promeses que poden realitzar, i Collboni ens està fent una promesa que no depèn d'ell. Ens està dient que retirarà tots els apartaments turístics de la ciutat, que rescindirà aquestes llicències. Primer va dir el 2027, ara ja hem vist que serà el 2028. Bé, el cert és que la llei li permetria fer-ho ara. I nosaltres el que li demanaríem és que, de forma gradual, però que ho vagi fent. L'alcalde té capacitat per revocar les llicències. Això implicarà uns drets, no?, de l'altra part, que s'hauran de dirimir i s'haurà de veure de quina manera. També ho implicarà quan es revoquin les llicències del 2028. Però, en tot cas, el que no pot ser és que es facin cortines de fum com aquestes, prometent-nos un alcalde que, quan ja no sigui alcalde, el mandat vinent, no?, doncs acabarà extingint les llicències d'apartaments turístics. Jo crec que això demostra, en bona part, la desconnexió de l'alcalde Collboni i de certa èlit del Partit Socialista de Barcelona de la realitat dels barcelonins. Tenim una ciutat on, ho deies abans, els darrers 10 anys s'ha encarit, com a la resta de Catalunya i a gran part d'Espanya, s'ha encarit el preu dels lloguers un 70, un 80%. Tenim a famílies que per arribar a final de mes, quan ja han pagat el lloguer, els hi queden només 600 euros per la resta de despeses. Tenim els llogaters i llogateres de la nostra ciutat, que cada vegada hi ha un percentatge més gran, al voltant d'un 40, un 50%, que estan per sota de l'índex de pobresa. Això està passant a Barcelona. Tenim desenes de milers de famílies, sobretot famílies amb fills, que estan marxant de la ciutat. El que està en joc és si aquesta ciutat és una ciutat on els veïns puguin seguir vivint-hi. I davant d'això, Collboni què ens diu? Espereu-vos a 2028, no?, que extingiré les llicències d'apartaments turístics. La veritat és que, com dèiem, nosaltres això ho vivim amb molta decepció. Aquest no és l'alcalde que es mereix una gran ciutat com és Barcelona. Fem una breu pausa per la publicitat i a la tornada els tertulians li faran alguna pregunta a Marc Serra. Ara tornem, no marxeu.